Una de les missions de la biblioteca és fomentar la lectura i fer que arribi a tots els sectors de la població, grans, petits, d'aquí o bé vinguts de fora. Poden trobar en els llibres aquells grans amics que ens informen, ens obren les portes a altres mons i ens posen en contacte amb experiències i realitat molt diverses. A la biblioteca pots fer un munt de coses: llegir, estudiar, endur-te documents en préstec, consultar internet, espai wifi, assistir a moltes activitats com l'hora del conte, recitals, tertúlies literàries, conferències sobre temes diversos i també el Club de Lectura Fàcil. Va néixer fa 6 anys amb la voluntat de fer arribar la lectura als col·lectius més necessitats de la nostra societat, immigrants i persones que per raons diverses no van poder arribar a la lectura. Ara, 6 anys després, el club està consolidat i cada setmana es llegeixen, de la mà de la seva conductora, Rocío Ávila, llibres de lectura fàcil adaptats a les seves necessitats. Està format per persones de diverses procedències, edats, ideologies i nivells culturals. Un dels assistents, Yaya Sagna, ens explica la seva experiència. Em dic Yaya, soc de Senegal. Vaig arribar a Catalunya l'any 2007. Quan vaig arribar, vaig anar a apuntar-me a una escola per aprendre el castellà i el català. Un dia vaig anar a la biblioteca i em parlem d'un club de lectura fàcil. Me apunto y poco a poco ves que estoy avanzado. La disponibilidad de la profesora, la biblioteca y el ambiente del club me ofrecen la mejor integración al mundo europeo. I el Manel ens diu: Somos un matrimonio de 72 años de fuera de Cataluña. Hablamos el catalán con dificultad. Nos enteramos que en la biblioteca cada viernes hay un curso de lectura fácil. Nos apuntamos hoy y afirmamos que fue un gran acierto. Venimos de diversas procedencias, catalanes, marroquíes, africanos y de otros países extranjeros. La lectura fácil es un curso que nos ha aportado conocer mejor el idioma catalán. Expresamos con mayor fluidez y comprensión. Deseamos que llegue el viernes para volver a leer en voz alta durante una hora que passa fugaz. D'altra banda, aquest club també serveix per millorar la convivència i conèixer millor l'altre. La Isabel, una dona andalusa, ens diu que aquest curs li ha servit també per trencar la idea que tenia dels immigrants, que encara són vistos per alguns com persones problemàtiques que només porten conflictes i enfrontaments. I és que, com diu Álvaro Mutis, el fet de llegir equival a viure, encara que viure no és només llegir.